Hola, bona nit. Benvinguts a Lo Carreró i en aquesta celebració del solstici d'estiu astronòmic que exactament esdevindrà a les 23:44 d'aquesta nit. Per tant, en aquesta hora ja us repartirem a tots una sèrie de papers perquè pugueu escriure un desig i els cremarem a les 23:44 fent un ritual de bona sort. Però abans començarem aquesta vetllada amb en Ramon Ignasi Canyelles, que ens farà una xerrada sobre què és el solstici i també parlant una mica de les tradicions ancestrals que han fet celebracions com, per exemple, les que farem nosaltres aquesta nit. A continuació, ja heu vist el programa, hi haurà música en directe amb l'Oriol Pujol, i acabarem amb la Carme, que qui vulgui li tirarà les cartes del tarot. En aquesta nit màgica no ens pot faltar una mica de màgia també, en aquest sentit. I a les 23:44, com ja he dit, farem aquest ritual de bona sort per començar l'estiu i deixar enrere tots aquests mesos que hem tingut de quarantena a casa nostra, de confinament. Així que, ja sense més preàmbuls, us deixo amb en Ramon. Gràcies. Gràcies, Sílvia. Hola, bon vespre a tothom. Benvinguts, gràcies també per estar aquí. I agrair també al Carreró el fet de tornar-me a convidar per fer una activitat. També felicitar-los perquè l'altre dia vaig llegir que esteu amb el tema de Becil, vull dir que també això és una manera de donar-li entitat a l'espai. I bé, avui intentarem fer una miqueta de xerradeta, el que normalment, doncs, per aquest tipus de xerrades m'acompanyo d'un PowerPoint per dues qüestions, bàsicament. La primera perquè és molt més visual i la segona perquè també et fa seguir una miqueta el guió. Avui, per la distribució de l'espai, doncs és una miqueta difícil el tema aquest i llavors doncs m'haureu de disculpar que porto un guió a mà i ho farem d'aquesta manera. També hi ha alguns moments en què el que he de mostrar és visual. Com que l'espai té limitació visual, doncs em desplaçaré a poder-ho ensenyar a l'altra banda del Carreró. Bàsicament doncs parlarem d'això, parlarem del que és el solstici. Primer ho enfocarem una miqueta en l'àmbit astronòmic, què és el que provoca que existeixi el solstici. Després parlarem una miqueta de la prehistòria, com s'entenia tot això a la prehistòria. Després parlarem una miqueta de la història antiga, com es comencen a fer alguns rituals i veneracions, per pensar a la tradició cristiana, com s'adapta del paganisme al cristianisme tota aquesta visió dels solsticis. I després parlarem de Sant Joan, que és el que ens marca una miqueta de la nostra cultura, i de la coca, i ja està. Doncs comencem una miqueta amb un àmbit una mica científic, que és com es produeix, primer, què és això del solstici, i segon, com es produeix el solstici. Partint de la base que estem en l'àmbit del sistema solar, el sistema solar és un disc on al voltant del Sol, en el mateix pla, hi giren tots els planetes. El que passa és que aquests planetes, tot i girant d'una manera el·líptica, doncs no giren sobre un eix recte. Cada un d'ells té diferents inclinacions. I el cas de la nostra Terra té una inclinació de gairebé 23,5 graus d'inclinació. Això fa que a mesura que va girant la Terra en el seu moviment de translació, aquesta inclinació faci que el Sol tingui una posició diferent en cada dia de l'any. Segons la posició, estem en dos punts, que són els equinoccis, i en dos altres punts extrems,
que són els solsticis, que ara explicarem com es produeixen. Faig una miqueta la presentació visual a partir d'aquest glòbul terraqui. Haureu vist que normalment quan veiem aquests globus no estan rectes, estan inclinats. Tenen aquesta inclinació exactament de 23,20 i alguna cosa de graus d'inclinació respecte a el que és el disc del sistema solar, i el definim també a partir del nostre equador, que seria això, amb dos espais que serien els tròpics. El tròpic de Càncer, de l'horitzó cap al nord, el tròpic de Capricorn, de l'horitzó cap al sud. Si col·loquem el globus terraqui tal com està situat, doncs això va girant al voltant del Sol. Si jo fos el Sol, giraria així. Això vol dir que en cada moment té una posició respecte del Sol. La posició de la inclinació. Aquesta inclinació, quan el disc del sistema solar passa juntant-se amb el que és l'horitzó de la Terra, doncs fa que el dia tingui la mateixa durada que la nit. Estem en el punt mig, tenim 12 hores de dia, 12 hores de nit. Això passa el 21 de març i el 21 de setembre, que són els equinoccis. I llavors, els 21, dia amunt, dia avall, els 21 de juny i de desembre són els solsticis, que ja el Sol no toca directament en aquest punt, el punt intermig, sinó que o bé toca aquí o toca aquí. Això fa que en el cas del solstici d'hivern, que no és el d'ara, el Sol vingui en aquesta direcció i il·lumini més la part de baix que no la part de dalt. Per tant, els dies són més curts i les nits són més llargues. Una relació de 15 hores de nit, 9 hores de dia. I quan està a l'altre costat, doncs el nostre punt en el que és la línia de l'horitzó del sistema solar, que se'n diu l'eclíptica, doncs està més il·luminada. O sigui, passa exactament el contrari. En comptes de 9 hores de nit, 9 hores de dia, són 9 hores de nit i 15 hores de dia. Aquesta és una miqueta l'explicació del que són els solsticis i els equinoccis. Clar, això fa doncs, que tinguem un moment o una durada de dies diferent cada moment de l'any. El solstici d'hivern doncs, es compta en el moment en què el Sol està en el punt més baix, que seria uns 23 graus més a sota, perquè el Sol ve recte, seria en el tròpic de Capricorn. I el solstici d'estiu es produeix el dia que el Sol està més alt, és a dir, més a prop del pol nord. Per tant, doncs, seria el dia més llarg. Això és una miqueta, costa una miqueta d'explicar així, no sé si s'acaben d'entendre, espero que sí, però és una miqueta el que és el solstici. Clar, a partir d'aquí, doncs, ja venen totes les interpretacions d'aquests dies, d'aquesta nit, d'aquesta llum, d'aquesta calor, d'aquest fred. Aquí apunto una cosa més, i és que podem pensar que a l'hivern fa fred perquè la part de la Terra està més lluny del Sol. I a l'estiu fa calor perquè està més a prop. No és el cas. No és aquest el cas. El Sol calenta igual. El que passa que a l'estiu els raigs venen més directes, per tant han de creuar menys atmosfera i per tant calenten més. A l'hivern els raigs van més decantats, diguem-ne, per lo que és el perfil de l'atmosfera, es dispersen, la calor es dispersa i no ens arriba la temperatura tan calenta, ens arriba doncs freda. Ara, en tot cas, si em permeteu,
faig una parada en aquí per ensenyar el moviment de la Terra de l'altra part i en uns minuts torno i continuem. D'acord? Gràcies. Bé. Bueno. D'acord, ho explico per aquí darrere si algú ho vol veure. Hola, heu sentit una miqueta el que explicava? No, des d'aquí quasi no sent, perdó. Val, no, és que explicava una cosa que s'ha de veure visualment, explicava com incideixen el Sol a la Terra per poder, doncs, apreciar el que són els equinoccis i els solsticis. Heu de veure per després poder explicar el que és el solstici. Si voleu us ho explico. Sí? Val, no, una mica, el tema és que tenim 4 punts. O sigui, nosaltres estem dintre del que és el disc solar, el disc del sistema solar, que és un disc pla amb el Sol al centre, i al voltant doncs, hi ha tots els planetes que giren. Però tots giren amb una inclinació diferent. El cas de la nostra Terra, per això els globus de la Terra estan inclinats, està amb 23 graus d'inclinació. Això fa que el no està així, la Terra, sinó que està així, doncs en cada moment tingui una il·luminació o una potència de llum diferent. Llavors, hi ha 4 moments en l'any, que són els solsticis i els equinoccis, que són quan el disc està, veieu el nostre equador, quan el disc es creua just amb l'equador, serien els equinoccis. És a dir, és el moment en què la llum de dia té la mateixa durada que les hores de nit, 12 hores i 12 hores. Llavors, quan és el solstici d'hivern, doncs el Sol incideix en aquest costat d'aquí i il·lumina més aquí, en aquesta banda, per tant, els dies són més curts i les nits més llargues. Exactament, i les nits més llargues. I en el sentit contrari, doncs, diferent. Doncs el Sol il·lumina més hores en el dia que en la nit. La inclinació és aquesta, però com estava explicant, faltava veure sobre el globus de la Terra, doncs això. No sé si s'ha entès. Ara continuo la xerrada des d'allà, espero que us pugueu sentir. Val. Bueno. Sí. Sí, continua. Val, doncs vist això, ja hem vist que aquesta inclinació de la Terra fa que hi hagi aquesta no homogeneïtat amb el gir, però encara tenim una altra inclinació que és la de la Lluna respecte de la Terra. La Lluna tampoc gira a lo que és al voltant del nostre equador, sinó que gira amb una inclinació d'uns 5 graus aproximadament. Si girés en el mateix pla, vol dir que cada mes tindríem un eclipsi, perquè la Lluna es posaria entremig del Sol i la Terra, o al revés, o la Terra es posaria entremig del Sol i la Lluna. Però com que no, doncs hem d'esperar el moment en què aquesta inclinació dels 5 graus estigui en el punt pla, de manera doncs, que la Lluna es col·loqui al mig de la Terra i el Sol. I direm, potser ara no calia que parlés dels eclipsis, perquè estem parlant d'això, però sí que cal, perquè a títol d'informació, demà tindrem un eclipsi total de Sol, que no el veurem aquí. No el veurem aquí, això es veurà des de la línia de l'equador entre Àfrica i Àsia. I demà tindrem una cosa una mica més excepcional, que és un eclipsi anular de Sol. Un eclipsi anular vol dir doncs, que la Lluna no tapa completament el Sol, sinó que deixa un anell al voltant lluminós. I això es produeix per una raó. Hi ha
una circumstància casual, que és la que es provoca els eclipsis, i és que si veiem el Sol i la Lluna, aparentment tenen un mateix diàmetre. Això com és que passa si el Sol és 400 vegades més gran que la Lluna? Doncs passa per una qüestió molt concreta, perquè la Lluna està 400 vegades més a prop de nosaltres que del Sol. Llavors, aquestes dues quantitats es contrarresten. Llavors, per què demà veurem un eclipsi anular? Perquè la Lluna, en funció de la seva el·lipse, cau més lluny o més a prop de la Terra. Com més a prop de la Terra, més tapa. Com més lluny, menys tapa. Per tant, com que demà estarà més lluny, es veurà aquesta aro de Sol al voltant de la Lluna. Fins aquí una mica el que seria la part astronòmica del funcionament dels solsticis i dels equinoccis. Entrem una miqueta en el tema de la prehistòria, tirem enrere i veiem doncs quan comença tot això d'estudiar el cel, de veure el cel, no? Quan parlem ja de tipus constel·lacions i tipus estructurar el cel, doncs ens en podem anar cap a la Babilònia, que es comencen ja a mostrar una miqueta les constel·lacions. Després són els grecs que ja les dissenyen, fan el disseny de les constel·lacions, de l'hemisferi nord, perquè l'hemisferi sud no el veien. Més tard, cap al segle IX, X o XI, els àrabs ja ho rematen posant noms a les estrelles. Per això veureu que les estrelles normalment tenen uns noms àrabs i les constel·lacions tenen uns noms de la mitologia egípcia, no així a l'hemisferi sud. L'hemisferi sud es va haver d'inventar a partir del segle XV-XVI, quan es començava a navegar, i no hi havia referències de cel per poder treballar la navegació. Les constel·lacions del sud tenen noms com el telescopi, el microscopi, el vaixell, la vela, el pintor, l'estàtua, etc. Llavors, això és diguem que es tenen unes constàncies escrites o referenciades. Però ja des de la prehistòria veiem que hi ha diferents manifestacions que estan constatant el que la gent d'aquella època ho treballava. I concretament tenim la referència més antiga que avui coneixem reflexada o feta realitat, que és a la cova de l'Escó a França, que allà hi ha tota una sala on tot al voltant hi ha la relació, estructurades de la mateixa manera que estan situades avui en el cel, de totes les constel·lacions que envolten el planeta. Per tant, avui per avui, aquestes pintures que representen uns braus, uns cèrvols, uns cavalls, aquestes pintures, amb els dibuixos corresponents dels estels, les Plèiades, l'Orió amb el cinturó, etc., doncs els situem entre 18 i 15.000 anys d'antiguitat. Estem anant al del Paleolític, el Paleolític superior, que seria el moment en què encara existien els neandertals. Però ja d'una manera més manifesta, més acurada i amb molta més expansió a nivell de general del món, doncs tenim el moment del megalitisme. El megalitisme apareix a les acaballes del Neolític, estem parlant d'uns 5.500 anys aproximadament. El megalitisme basa molt la seva construcció amb el tema de l'univers, astronòmic. Tot i això, abans ja, en el Neolític arrenca fa uns 5.000 anys fins a aquests uns 11.000 anys fins a aquests 5.000 més o menys, que és el moment on ja es descobreix o es veu la necessitat
del sedentarisme i de començar doncs, a treballar el que són doncs, l'agricultura o la domesticació d'animals, etc. No? I és en aquesta agricultura el que genera la necessitat, o una cosa solapa l'altra, de que hi hagi un coneixement de les estacions a partir de la posició dels estels en el cel. I ja trobem doncs, moltes manifestacions del Neolític que fan referència doncs, a el que és la distribució celeste. En aquest megalitisme que comentava trobem molts exemples en les construccions dels dòlmens. Els dòlmens, per exemple, es dona la circumstància d'alguns dòlmens que estan orientats de manera a que en alguns moments de l'any la llum entri fins al seu interior. Potser el més destacat, o potser el més antic, o el més d'això, és el Newgrange, que és un dolmen que està a Irlanda, on és un gran dolmen, on en el solstici d'hivern entra la llum fins a la cambra mortuòria a dintre de tot. No? És un dolmen ja molt treballat, amb les pedres gravades, vull dir que té una significació astronòmica important. Si venim una miqueta més a prop de casa nostra, tenim per exemple a Màlaga la zona d'Antequera, si teniu ocasió és per visitar-ho, que hi ha 3 dolmens fantàstics, dels més grans que hi ha a Europa. Un és el dolmen de Menga, que és un dolmen que no està orientat astronòmicament, està orientat a una figura d'una muntanya que representa el cap d'un indi, però que en el solstici d'estiu, o sigui, precisament aquests dies, la llum no entra fins a dins de tot, però gairebé. Però això és més casualitat que no intenció, perquè la intenció era enfocar-ho en aquesta figura. Però al costat, a 150 metres, hi ha el dolmen de Veiga, que és un dolmen que fa una vintena de metres de profunditat o de fons, i en el seu interior, en els equinoccis, abans parlaven d'equinoccis, doncs, que en aquest cop són 2 cops a l'any que el sol està en la mateixa posició, el sol il·lumina la cambra mortuòria que està al fons de tot del dolmen. I encara hi ha un tercer dolmen, que és el del Romeral, que és un tolos, és un altre tipus de dolmen, que aquest doncs, també està orientat al solstici d'hivern. I si venim encara més a prop de casa nostra, no gaire lluny d'aquí, frontera Segarra-Solsonès, tenim el dolmen de Llanera, que és un dolmen que en el solstici d'hivern la llum entra fins al fons de tot de la cambra sepulcral. És un espectacle maco de veure i força a l'abast. Per acabar una mica amb el tema del megalitisme, tenim ja la gran obra mestra del megalitisme en quant a l'astronomia, que és tot el sud d'Anglaterra, el Stonehenge. Stonehenge és un cercle, són 4 cercles en què formen un calendari solar i precisament les nits, com avui de cada any, es fa una gran reunió de gent, turísticament muntat i tal, que es passa allà tota la nit doncs, veient la posta de sol i la sortida del sol. Aquest any doncs, no s'ha pogut fer pel tema de tot aquest problema que tenim, però hi ha una retransmissió en directe a través del seu Facebook, que per la vostra informació es diu English Heritage, i que fins a 5:15 d'aquesta matinada estaran retransmitent en directe. Vol dir que si quan sortiu d'aquí voleu anar a casa i veure com surt el sol demà al matí a 5:15 en el sistema aquest de Stonehenge, doncs podeu veure en directe, telemàticament, l'efecte. També amb el tema aquest d'internet i tal, si entreu en el Facebook de l'Institut Astronòmic de Canàries, aquests dies s'estan penjant també molts vídeos de sortides organitzades a veure precisament el solstici d'estiu amb gravats prehistòrics i les seves direccions en diferents punts
del voltant. Aviam. Doncs amb una mica d'això tanquem ja el tema aquest de la prehistòria. Anem una mica d'aquesta història antiga, això serà molt curt, és una passada ràpida. Llavors, si dic que aquests espectacles o aquests moments, aquestes situacions, doncs estan referenciats arreu del món, estan referenciats a Egipte, al Japó, a la Xina, a Europa. Hi ha diferents monuments i temples a Egipte i als maies, amb algunes de les piràmides estan orientades per celebrar aquestes jornades. En el cas de Grècia, en aquest dia es feia una gran festivitat al déu Apol·lo, que era el déu del sol, que és un déu que els romans el van apadrinar. Els romans ja sabem que van copiar tots els déus dels egipcis perquè van canviar el nom. Doncs en el cas de l'Apol·lo van conservar el nom. Llavors fem un salt ja i entrem una mica a la nostra era, si ho volem dir així, a l'era cristiana, i parlem també una mica dels solsticis d'hivern i d'estiu. Ja sabem que les tradicions cristianes són derivacions dels antics cultes pagans. La pròpia Mare de Déu és aquesta representació de la deessa Mare o la deessa Terra, aquestes Mare de Déus negres que venen d'aquesta això. Doncs les festivitats també estan treballades molt a base de lo que són els antics cultes i rituals, dins la Setmana Santa, que ha de ser aquella lluna plena després del dia de Pasqua i tal, no? Doncs en aquest cas tenim els dos solsticis, l'estiu i el d'hivern, que estan molt ben emparentats amb el Sant Joan i el Nadal. D'acord que es passen 3 o 4 dies l'un i l'altre, però si llegim una miqueta l'Evangeli de Sant Lluc, ens parla d'aquests dos moments. Ens parla del moment en què Sant Joan Bautista ha de néixer. És a dir, es parla del moment en què l'arcàngel Gabriel s'apareix a Zacaries és el pare de Sant Joan Bautista, i l'anuncia que tindran un fill. Anuncia que tindran un fill a un matrimoni gran, molt gran, amb una història d'esterilitat. Per tant, no hi havia aquesta possibilitat de tenir el fill. Llavors l'arcàngel Gabriel anuncia que hi haurà aquest fill que naixerà en aquestes condicions. 6 mesos més tard, el mateix arcàngel Gabriel anuncia a Josep que tindrà un fill amb les condicions que ja sabem. Llavors, la història s'està repetint i està passant alguna cosa que és semblant i s'està repetint en els dos llocs. Dues famílies, d'una manera determinada, han d'engendrar un fill d'aquella manera determinada. L'anunci és un anunci diví amb la mateixa figura de l'arcàngel Gabriel, i en els dos moments es dona, i ara entrem a l'astronòmic un altre cop, reprenem l'astronòmic, en dos moments es torna al cel, es torna a l'estrella que ja coneixem de Nadal, l'estrella d'Orient, que guia els Reis Mags, que hi ha 50.000 intents d'estudi d'intentar veure quina podia ser aquella estrella. Hi ha un problema també de moment històric, perquè les coses no van passar en el moment que s'hi van passar, llavors és molt difícil veure-ho sobre simulacions astronòmiques, però sí que era una llum molt potent. Algú diu que potser podia ser Venus, que és molt lluminós, o podia ser un cometa, etc. Doncs per Sant Joan també tenim l'estel de Sant Joan. I és un estel que la tradició ens diu que és un estel que apareix a les 3 de la matinada, i a les 3 de la matinada apaga el cel. És tan potent que apaga el cel. Llavors, fent simulacions, i encara hi ho feia, ho estava comprovant amb els programes informàtics, doncs just a les 3 de la matinada, aquest dia 24 de juny, surt l'estrella Aldebaran, que Aldebaran és la tercera més lluminosa que hi ha al cel en aquells moments.
Just surt Aldebaran quan s'amaga Artur, que també és una estrella més lluminosa encara. Però ens queden encara Vega i Capella, que són dues estrelles més potents que Aldebaran. Però Aldebaran també és una estrella amb una història mística darrere. Per tant, doncs, el cel no s'apaga quan surt Aldebaran, però potser és una al·legoria de que és tanta la lluminositat interna, interior, jo què sé, que pot donar l'estrella, doncs que eclipsa el reste del cel. I era a partir d'aquell moment que el cel s'apaga, que la gent acabava la festa i se n'anava cap a casa. És a dir, una miqueta, doncs, tenim aquests dos moments de culte, que són els solsticis, i en els dos el cristianisme busca la mateixa història per equiparar-los. Amb la diferència doncs, que el solstici d'hivern és un solstici més de recolliment, de pagament, i el d'estiu és una explosió de festa, de llum, de sol, de tot plegat. Bé, això seria el tema del moment cristià, per una manera. Llavors, en quant a lo que és el moment ja de les nostres tradicions, resumiu una mica doncs, que es transmet aquest moment de festa, i aquest moment de festa doncs, el manifestem doncs, amb el sol per la llum, i en conseqüència doncs, la representativitat està en el foc. I és aquest moment de fogueres, aquestes fogueres de regeneració, canvi del que és l'hivern a l'estiu, aquesta foguera de regeneració, aquesta foguera també de protecció, antigament doncs, a les portes de les cases s'encenien les fogueres per protegir dels mals, dels esperits malignes i tal, i a les cases aïllades grans s'encenia una foguera a cada un dels quatre costats. Tenia aquesta funció, diguem-li, profilàctica en el sentit de guarir dels mals esperits. Tradicions que han anat evolucionant, tenim també el tema de les falles en el Pirineu, que baixen amb les falles enceses fins als padrins, baixen amb les falles enceses fins al poble, on fan la gran foguera, i també els balls rodons, aquest ball rodó al voltant del foc, que bé que en el Pallars doncs, havien tingut molta extensió. Sembla que en el Pallars es feia el ball rodó molt estructurat. Es parla d'Àger, el Joan Amada es parla d'Àger, que es feia si ho dic bé, Àger, em diuen? Àger? Àger. Però d'Àger doncs que el ball no era un ball estructurat, no era un ball d'això, però sí que les dones ballaven enrotllant al voltant del foc. I bé, anar tancant ja, doncs un dels elements principals i essencials d'aquesta diada de Sant Joan, que tot i ser uns dies després ens representa la festa del solstici, doncs és la coca de Sant Joan, que és un element que fa referència al sol, és un símbol solar. Clar, les coques ara les veiem a les pastisseries així rectangulars, però inicialment la coca de Sant Joan era com un tortell rodó i forada al mig, amb aquest símbol de solar, amb aquest símbol de sol. Una mica per tancar el cercle del que s'ha explicat fins ara, no? I per acabar, només fer el comentari de tot sabut i conegut, que és aquesta flama del Canigó, que cada any renovem, i que diferents pobles de Catalunya van cap al Canigó a buscar-la per encendre doncs, les fogueres dels pobles, ciutats, llocs i espais. I una mica doncs, aquí intentem resumir la significació d'aquesta època de l'any que és el solstici d'estiu i tot el que l'envolta. Gràcies per escoltar-me. Qualsevol pregunta que pugui contestar, doncs, aquí estic.
Doncs això, gràcies.